Toni Cruanyes, bon dia i bona hora. Hola, bon dia, què tal? Molt bé, i tu, Toni? De pont, veig? Sí, de pont. Perquè crec que ni demà ni dimarts treballes, hi ha el 12 d'octubre. Faig una mica d'enveja. Sí, bueno, jo dilluns i dimarts habitualment ja no treballo, però avui encara hi soc, sí. 12 d'octubre, el que és el dia de la Hispanitat, que molta gent, de fet, diu que no hi ha res a celebrar, Toni. Jo estaria d'acord, amb això. El que passa és que haig de conciliar, a l'escola fan festa, per tant, és els dies que em toca estar a casa. Però això de la Hispanitat, que es deia abans, o la Festa Nacional Espanyola vinculada al que va passar amb Cristòfor Colom i companyia, estic d'acord en que no és moment per celebrar res. Doncs mira, a més, aquesta setmana torna d'estar d'actualitat per aquestes paraules de Pablo Casado. Desde España no tenemos que pedir perdón, pero tenemos que dar las gracias a una historia común que ha sido, en mi opinión, el mayor hito de la humanidad después de Roma, la hispanidad, ambos lados del Atlántico. El descobriment d'Amèrica com a gran fita històrica, Toni? A veure, jo a Pablo Casado com a polític no el jutjaré, però com a historiador és nefast. El que podem fer avui amb el Toni Cruanyes és agafar aquesta història present del Pablo Casado i portar-lo realment a la història real del descobriment o la troballa d'Amèrica. Toni. De la guitarra mía. Per tant, el que fem és marxar cap a Mèxic, perquè avui parlarem dels maies, una civilització que va viure entre els actuals Guatemala, Mèxic i Belize, no? Sí, és una civilització que van destruir els europeus quan hi van arribar. A veure, la tradició històrica dels europeus, del supremacisme blanc, diguem-ho clar, ens ha pintat els maies com uns salvatges vestits amb plomes. Però la realitat és que estem parlant de pràcticament 2.000 anys d'una xarxa de ciutats-estat amb una arquitectura monumental que havia desenvolupat un sistema d'escriptura amb expressions artístiques, amb pedra tallada, estucs, amb murals pintats amb molta precisió. Era una societat molt avançada en alguns aspectes, per exemple, tenien aquest alfabet propi i també utilitzaven les matemàtiques a un nivell avançat. Escrivien la seva pròpia història en uns llibres en forma de biombo, grans, i també hi ha inscripcions en ceràmiques. Tenien un calendari ritual molt complex, de fet creien en el sacrifici humà com a part de la seva religió, en aquest sentit podem dir que era un poble bastant cruel, però vaja, creien en el cel i en l'infern, no gaire diferent del cristianisme que els van portar els conquistadores espanyols. Hi ha un misteri, Toni, sobre la història dels maies que tot just ara s'ha començat a resoldre. La pregunta seria, com podien sobreviure en aquests assentaments enmig de la selva? Imaginem-nos la selva de Guatemala, del Yucatán. Com ho feien per alimentar la seva població? Doncs perquè van construir un sistema de canalització i d'aiguamolls que servien per portar aigua a tot el territori, als 350.000 quilòmetres quadrats. D'aquesta manera cultivaven aliments bàsics del que és la dieta maia, és a dir, blat de moro, el frijol, la carbassa i el xile. I aquest sistema agrícola i de comerç, perquè intercanviaven productes entre ciutats, entre les dues costes, estem parlant de l'Atlàntic i de l'altre costat. Van permetre el creixement, tot això, del que avui coneixem com a civilització maia. El que passa és que amb el pas del temps es van torçar les coses. Què va passar exactament? A veure, com se sabia fins ara, l'any 900, de la nit al dia, la majoria de ciutats maies van quedar abandonades per causes desconegudes. Es pensava que era per una guerra interna o per inestabilitat política, per problemes amb el comerç, no quedava clar. I tot va canviar fa un parell d'anys gràcies a un estudi científic. Sí, van descobrir què és el que havia passat. Van utilitzar un sistema làser d'alta precisió en moltes parts de l'antic imperi maia i van descobrir que aquest sistema de canalització i d'aiguamolls del que parlàvem era més extens del que es pensava, que va servir pel transport i per l'agricultura, sí, però amb l'increment de la població, aquests aiguamolls van alliberar grans quantitats de diòxid de carboni a causa de la crema sistematitzada de llenya per part de la població que existia, de la població sedentària, i també es va generar metà pel mateix sistema d'agricultura, així que es va alterar el sistema de pluges de la regió i van viure unes grans sequeres. Escolta'm, d'alguna manera el que m'estàs dient amb això és que els maies van provocar el seu petit canvi climàtic a través de la seva pròpia activitat humana, no? Exactament, molt abans de l'efecte devastador de la indústria i les fàbriques, que és el canvi climàtic que nosaltres coneixem ara, ells ja van tenir el seu petit canvi climàtic. Els historiadors creuen que els maies van col·lapsar com a sistema polític perquè les sequeres van convertir en inservibles aquests canals que havien creat per sobreviure a les selves de Centreamèrica. Així que les ciutats es van despoblar. Els reis, que governaven sobre aquest sistema garantit de distribució d'aigua, van ser contestats pels seus súbdits o derrocats directament.
I això explica en part la desfeta del gran imperi maia, que va acabar morint a mans dels descobridors europeus al segle XVI. Un escalfament de les temperatures i la falta d'aigua van provocar la caiguda d'un imperi mil·lenari que, si no, no ho sabem, clar, però potser hauria pogut resistir molt millor l'arribada de Cristòfor Colom, d'Hernán Cortés i tota la resta. Ay, de mi llorona, llorona de azul celeste. Tot i que va aparèixer fa segles, Toni, la cultura mexicana és l'hereva de la cultura maia, no? Sí, ara sentim una cançó de folklore sobre els morts, amb una iconografia molt particular mexicana, la tenim al cap, segur. Recorda, Roger, que els maies són els de les piràmides de Chichén Itzá i d'aquells relleus en pedra amb cares de divinitats o de reis amb plomes al cap, amb la llengua fora, amb unes cares que fan molta por. D'aquestes imatges de la mort són els precursors dels muertitos, de l'espiritualitat tradicional de Mèxic i Guatemala. Avui arribarem a les 9 del matí amb La Llorona, la cançó popular mexicana, però amb la versió que va fer la pel·lícula Coco de Pixar. Toni, si et sembla bé. M'encanta, o sigui que perfecte, molt ben triada. Salut, Toni, una abraçada. Una abraçada.